Cada cota té lloc. Quan a l'aula arribem, molt bonica la trobem. Està tot al seu lloc, pareix un aparador. Podem jugar i gaudir amb el tren, les construccions i fins i tot amb els camions. Pepe, xu, xu, xu. La cuineta, el millor. Cafès, Carlota, nap i col. Tenim molta sort i tot està ple de color. I què bé ho passem? Podem ser metges, constructor i perruquers. Quan arriba l'hora de replegar, ja ens trobem molt cansats. I és que això ens va costar. A replegar, diu la mestra. El cap no pot parar. Ara he de guardar. Tachi, tachi, tachi. Poquet a poquet vaig pensant lo bonico que quedarà i el més important, lo major que em faig. Uns guardem per ací, altres per allà, i en un tres i no res, està tot superbé. La mestra, supercontenta, es va felicitar. Fins una abraçada ens va donar. Molt orgullosa es va quedar. I és que després de jugar, cal replegar. Superbé. Sí.